Aquesta setmana anem de cimera en cimera. El G20 va reunir ahir per buscar solucions a la crisi econòmica i financera en què viu el món. Aquesta nit, ho dèiem, comença la cimera de l'OTAN, carregada de simbolisme, ja que coincideix amb el 60è aniversari de la seva creació. Anem a PAM, cimera del G20. Els líders polítics reunits a Londres han fet declaracions elogioses i molt optimistes a la sortida. Com les valoreu? Tocava fer-ho o de debò creieu que s'han posat les bases per resoldre la crisi econòmica internacional que estem patint des de fa mesos? Qui vol començar? Màrius, vinga. Doncs començo jo. Ja que debutes a la tertúlia, també comences. Toca començar, també. Bé, la primera pregunta que crec que hauríem de respondre. Si ens mirem la cimera amb ulls de ciutadà del carrer, és a qui beneficia aquesta cimera. Beneficia o va solucionar els problemes quotidians del conjunt de la ciutadania, sigui catalana, espanyola, francesa o de qualsevol altre país, o beneficia en una primera instància altres interessos. I des dels meus modestos ulls de vista, els primers interessos doncs, són els del sector financer, que una vegada més que ha demostrat que no són precisament el del conjunt dels ciutadans i de les ciutadanes del món. I jo crec que aquesta és una de les primeres conclusions a les quals pot arribar qualsevol ciutadà com els que estem aquí asseguts. L'altra cosa que em preocupa bastant és que, si es llegeixen bé les conclusions doncs, que avui alguns diaris doncs, han publicat íntegrament, doncs la música del creixement econòmic en sentit clàssic, vull dir, com l'hem interpretat fins ara, continua. I la declaració diu textualment que per sortir del forat en el que estem ha de ser, d'acord amb el paràmetre del creixement, dic clàssicament perquè el creixement en sentit clàssic doncs no té en compte qüestions elementals, almenys per mi, com són la pobresa i la destrucció del medi ambient. No? Per tant, el que veus llegint la declaració és que la possible solució continua basant-se en els mateixos paràmetres que teníem fins ara. I el tercer element que em preocupa és la no participació d'alguns líders, que són d'altres estats, que no participen en una decisió d'aquesta envergadura, la qual cosa és profundament antidemocràtica, perquè si diem, com diu la declaració, que aquest problema necessita de respostes globals, aquí faltava gent. Faltava gent de molts altres països que tenen altres situacions d'estem a provesa, perquè aquí, a Catalunya, Espanya, Europa, Estats Units, molts ciutadans i molts ciutadanes tenim un problema, i és que potser no podem pagar la hipoteca, però en molts altres països el problema és molt diferent, i és que la gent es mora de gana. I precisament són els representants d'aquests països, dels països on es mora la gent de gana, que no han tingut cap tipus de veu a l'hora de dissenyar les polítiques que ens permetin sortir d'aquest pou en el qual ens trobem. Josep Maria. Sí, jo a tot el que acaba de comentar el Màrius afegiria o remarcaria un dels elements, aquest darrer element, l'estructura tan antidemocràtica en què es configura aquest fòrum, no? Aquesta nova institució. 20 països, més Espanya. Espanya, en lloc de defensar les institucions que ja hi han establertes a nivell mundial, Nacions Unides, ECOSOC, tribunals diferents que poden, i espais diferents que poden intentar fer front en aquesta qüestió, el que planteja és, no, el que hem de fer és sumar-nos en aquest espai, no? Aquest és un element, i d'altres, com comentava el Màrius, per una banda no es qüestiona aquest model econòmic, aquest model productiu que ens ha portat en aquesta situació. No es posen límits als moviments especulatius, que és un dels elements que es qüestionen com a detonants de la crisi. Els recursos que s'estan posant, aquestes grans xifres, aquest bilió de dòlars, que no oblidem, és el mateix, és equivalent a les despeses militars mundials d'un any, o sigui, tampoc és tan elevat. Va destinat a tornar a dinamitzar els mecanismes financers, els bancs, però no va destinat a fer front a les causes de, millor dit, a les conseqüències d'aquesta situació, la pobresa, la fam, les guerres, la corrupció, i vinculant-ho amb la corrupció, l'existència dels paradisos fiscals, el secret bancari continuarà existint. Continuarà, sí? Existint. Malgrat que diuen comença a ser la fi del secret bancari i després uns se matisaven entre ells. No, avui és el començament del camí per a la fi del secret bancari. Aquí mateix tenim llocs veïns, inclús a Espanya, Ceuta i Melilla, tenen unes garanties fiscals molt diferents que l'estat espanyol. I les Canàries també podríem catalogar-les com a espais fiscals amb unes característiques diferents. Andorra
per no anar més lluny. Hi ha situacions que clamen al cel degut a aquest secret bancari que existeix i que permet que les grans fortunes internacionals i de les grans empreses internacionals estiguin obviant el pagament dels impostos, que és un dels mecanismes que té l'economia per redistribuir la riquesa dels més rics als més pobres, no? Jordi. Comparteixo plenament el que han dit els companys i potser per enfocar-nos una altra perspectiva. Sí que destacaria alguna cosa que em sembla no positiva, però en tot cas sí que per mi marca una tendència diferent, i és que d'alguna manera portem 30 anys en els quals, malgrat moltes declaracions, molts formulismes, moltes voluntats, en el fons constantment s'ha avançat cap a la desregulació del sistema econòmic, s'ha aplaudit qualsevol tipus de mesura que anava en aquest sentit, s'ha, diguéssim, vilipendiat i menyspreat qualsevol idea que intentava posar una mica de regulació en tot aquest sistema, sense anar més lluny, en temes de política de vivenda, s'han dit barbaritats de mesures tan raonables com posar una mica d'ordre en aquest sector, no? Dient que això no ha atemptat a la llibertat, etcètera, etcètera. Doncs bé, jo penso en aquesta cimera sí que d'alguna manera una cosa que podem destacar és que s'aprecia un cert fre aquesta dinàmica que portava 30 anys, diguéssim, cridant, vociferant i aconseguint tots els suports polítics i mediàtics econòmics a nivell internacional, no? És a dir, d'alguna manera, parts dels mateixos països i institucions responsables de tot això han dit públicament com a, doncs, que sí que ha d'haver-hi algun tipus de regulació, algun tipus de mà, algun tipus de control de tot aquest sistema financer, de tot aquest tipus de disposicions, etc, etc. I això, per tant, bé, quan un està caient a 5 km per hora, que li diguin que potser comença a caure a 30 km per hora, està caient igualment, però en qualsevol cas el canvi de velocitat sí que quan estàs caient té algun valor també, no? Jo penso que en aquest sentit no es pot dir que aquesta cimera signifiqui doncs, un nou sistema, un nou capitalisme, etc, etc, però sí que és un canvi de tendència respecte a aquests 30 anys i per tant en aquest sentit, tenint en compte que hem estat instal·lats en aquesta perspectiva, jo penso que això sí que se'n pot fer una lectura positiva, no? D'altra banda, amb el tema dels paradisos fiscals que comentava en Josep Maria, jo també, apreciant que en el text, en el document que s'ha aprovat, hi ha alguns elements interessants i que sent la retòrica que fins ara eren tabú absolutament, és a dir, que hi ha algun avenç, també podem fer aquella lectura contrària de dir, des d'una perspectiva del ciutadà absolutament innocent, verge, no?, que diu, ostres, resulta que diuen que posaran mà als paradisos fiscals. Llavors, automàticament aquest ciutadà verge virginal pot dir, i com és que durant no sé quants anys no s'ha fet això? Si era una cosa òbvia, era una cosa imprescindible, necessària, inevitable. Com és que s'ha permès tot això durant tants anys? Si era un dels mals, per què no? Exacte, no? I això realment, fent això que estan fent, reconeixen que una cosa que haguessin pogut fer durant molts anys per evitar molts problemes no ho han fet, perquè no hi havia voluntat política. I això, òbviament, és una responsabilitat molt greu, no?